Son Sant Joan és el segon aeroport que més beneficis generà l'any passat dels 48 que hi ha a Espanya, 37,8 milions d'euros, només superat per l'aeroport d'Alacant. L'aeroport d'Eivissa també va tenir un superàvit de 3,9 milions. L'aeroport de Menorca, per contra, va ser deficitari, com la gran majoria dels aeroports gestionats per Aena. En els números vermells destaquen Barajas, amb 300 milions de pèrdues, i el Prat, amb 42 milions. El ministre de Foment, José Blanco, ha explicat al Congrés que els aeroports amb més trànsit seran controlats per societats filials d'Aena, unes societats integrades per l'Estat i en presència de les comunitats autònomes, ajuntaments i les càmeres de comerç. Estas sociedades asumirán, respecto a los aeropuertos para cuya gestión se creen, las mismas competencias que Aena Aeropuertos S.A., a las que anteriormente hice referencia. Les decisions estratègiques es prendran per majoria qualificada, però la participació del govern central serà majoritària. Aquestes decisions seran les relacionades amb el pla director de l'aeroport, els pressupostos, noves rutes, les taxes i les franges horàries.